Avui vos hem convocat aquí a la plaça del Mercat per donar-vos una bona notícia. Sabeu que estem treballant en les cates que s'estan fent en tot el que és el casc urbà. A partir de les pintures que es van trobar florentines a la iglesia, a la capella Santa Victòria, vam estar mirant i se veu que n'hi ha moltes més per totes les façanes de lo que és el centre urbà, al carrer Santa Rita, aquí a la plaça, al carrer Sant Tomàs i diversos carrers del centre. Des de l'Ajuntament ens hem posat en contacte amb Marco Roca i ell ara està fent les cates, n'ha començat ja a fer 11 i estan sortint moltes pintures. Una és de les més importants dels florentins, que sabeu que són els que van també pintar la façana de la capella Santa Victòria. Aquestes persones van vindre aquí a Vinaròs i van pintar moltes altres façanes. Una de les més importants és la que tenim aquí al nostre darrere, que és l'Auditori Municipal, que és la església del convent de Sant Agustí, de la capella Sant Agustí, i aquí han sortit pintures realment excel·lents i impactants. Des de la Regidoria de Cultura i de Patrimoni pues, estem entusiasmats en aquest projecte. Apostem decididament perquè Vinaròs pugui ser un museu a l'aire lliure en el que es tracta de pintures florentines, de pintures barroques. Podem estar a l'altura de lo que és Toledo sense cap problema. I ja en els pressupostos de l'any que ve vos anunciem que destinarem una partida per poder començar a traure aquestes pintures i posar-les en valor. Vinaròs pot ser un museu excel·lent a l'aire lliure i mos pot diferenciar dels altres pobles. Tenim aquest patrimoni, l'hem posat en valor i anem a treballar per poder posar-lo perquè tota la gent del poble el pugui conèixer i perquè les persones que vinguin de fora pues, tinguin una referència de Vinaròs d'una cosa diferent que fins ara nosaltres ni tampoc ho sabíem. Vos explico que aquí a la capella de Sant Agustí, a lo que és l'auditori, han sortit creus de Malta, han sortit un arc molt semblant al que tenim en la iglesia arciprestal, han sortit unes columnes, hi ha un cor a dalt de tot, ara vos ho explicarà Marcos, està en roig i en blanc, que és el cor que porta Sant Agustí a la mà. Sant Agustí porta un llibre i porta un cor, el cor el tenim aquí dalt, i després també surten unes columnes que estan en gris i en blanc. Bueno, anem a treballar des de l'Ajuntament de Vinaròs, des de la Regidoria de Cultura i Patrimoni, per poder tirar endavant aquest projecte. És molt important per al poble de Vinaròs i per això ara vos anunciem aquesta mesura que anem a emprendre. De moment s'han fet unes 11 cates, però se n'estan fent unes quantes més, perquè n'hi ha moltes en Vinaròs, i poquet a poquet, en diferents anualitats, s'anirà completant estos treballs, que són d'una gran envergadura i dels que apostem molt de manera definitiva i de manera important des de la Regidoria de Patrimoni. Vos passo ara a Marcos i vos explicarà una miqueta les pintures que han sortit en més detall i vos farà una idea de tot el que podem trobar en les façanes del nostre poble, en el que és el casc més xicotet del poble. Gràcies. Soc Marcos Roca, soc restaurador d'obres d'art i el que estem fent així a Vinaròs és ara un inventari i una localització i una datació de pintures al fresc en exteriors. Normalment les pintures al fresc estan en interiors. Així el que n'hi ha és prou important. Tenim com a Toledo, que n'hi ha molt de fresc a l'exterior, i així n'hi haurà a lo millor unes 50 vivendes en pintures. De 11 vivendes que hem estudiat, mos n'han eixit 3 en pintures molt importants. De la mateixa escola, és una escola florentina, venen d'allà d'Itàlia hasta ací, en barco són 2 dies, per exemple, des d'ací a Madrid tardaven 2 mesos i mig. Entonces, que vinga un pintor des de Madrid ací a pintar, o des d'Andalusia, en el barroc, venen tots d'Itàlia, de Florència, perquè en 2 dies en barco estan ací, pinten i se'n tornen a casa. Ací n'hi ha també una tradició de pintura barroca que procedeix del Palau de l'Escorial, d'allà del nord. Entonces, quan acaben de pintar el palau, el rei els diu que abandonen l'Escorial perquè el poble era d'ell o tenen que pagar un alquiler. N'hi havia entre 2.000 i 3.000 operaris decorant i pintant el palau. Què fan? O se'n tenen que anar a Santander
i pegar tota la volta i entrar per el Mediterrani, o se'n venen així, se'n venen a Vinaròs i a València per agarrar un barco i tornar a Florència. Ells ja portaven com 200 anys, ja eren les famílies florentines de pintors, d'estucaors, d'estuc venecià. Per dins està tota estucà, en estuc venecià de color Carrara, color blanc, en gris, és molt més napolità. Llavors ja n'hi ha una escola de pintors i escultors que se queden a Vinaròs perquè venen fins ací, se fossin a treballar per guanyar diners, per poder pagar el bitllet de barco i tornar a Itàlia, i no tornen mai, no poden tornar. Se queden a viure en la ciutat i a pintar, perquè tot el món volia tindre la façana com la del Palau Real. Jo vull la mateixa façana que el rei, jo vull la mateixa façana que el rei. Llavors es comencen a pintar, així, per això se'n conserven ara tantes. Estem fent ara un inventari, és prou important per a la conservació del patrimoni. Este pla de la recuperació del barroc en fresc en la ciutat, el que també farà és introduir culturalment i econòmicament als visitants a l'interior, al centre de la ciutat, perquè els tenim en el passeig sempre. Si fem un recorregut de pintures a l'interior, entraran als comerços, entraran als bars, se fa un passeig d'aquestes pintures i n'hi ha una oferta cultural, a més de les magnífiques platges i sol que n'hi ha així, pues un dia fa mal temps o el que sigui, pues se poden visitar les pintures. És una cosa, a més de que protegim el patrimoni, li donarem un incentiu a la ciutat que no ho té. En pintura mural serà el que ha comentat antes la nostra companya, serà la segona de tota Espanya. Després de Toledo, serà la que més pintures murals té encara conservades en totes les façanes medievals. A més de les pintures barroques, estem traient pintures anteriors. Estem traient pintures renacentistes, arcs, façanes de palaus gòtics, des del segle XIII, XIV, hasta el que és el XVIII. El XVIII, el Dèneu, també hi ha molta façaneta modernista, que a més d'estar fent aquest inventari, s'està fent un inventari d'altres èpoques per a fer diverses rutes. Se pot fer una modernista, una medieval, i anar mirant per els carrers, conservar el nostre patrimoni per a les generacions futures i a més donar un incentiu i que la gent passeja per el poble, que és el que ha de fer. Entrar dins per els carrerons, veure les portes antigues, totes les portes estan pintades, les torres, l'antic ajuntament, la casa membrillera, que entren un poquet i que passegen, a més de recuperar-la. S'estan de 11, han tret 3 façanes. Això és un 30% de les cates que estem fent, 30% són positives, són pintures barroques importants, que estan ben conservades. Entonces, vos estan així. Són dels mateixos pintors, de la mateixa escola, les teories, perquè antes ho teníem en teoria, dient, bueno, ahí seran pintures, seran, no seran, però ara estem comprovant el que n'hi ha per a continuar en una segona actuació que ja és una posta en valor d'aquestes pintures i una recuperació d'aquestes pintures. Si no sabem el que tenim, no se pot fer un pla, que l'Ajuntament està fent uns plans de recuperació del centre i de posar en valor el centre i no sé què més. Jo és que estic molt emocionat, m'agrada molt la pintura, estan coses molt bones. A l'hora de dir-se aquestes cates que estàs comentant, sí. Tenen algun tipus de documents per dir d'anar a aquell edifici a fer la cata, de fer l'observació? Sí, perquè estem observant les façanes. Observem les façanes, per exemple, este d'ací, observes la façana, veus la porta d'arc, que encara està, la façana no s'ha derribat i s'ha fet una finca moderna, encara tenim la façana medieval. Ixa façana és renacentista. Així tenim la muralla i així tenim una porta. En la qual esta torre és una torre defensiva. Estes torres són municipals, igual que la torre del campanar, per això està exenta i s'entra per fora i allí estava la policia municipal. Estes torres estan fortificades. Han tret així al costat una tronera per un canó i 5 aspilleres de fusileros, que n'hi ha dalt, les aspilleres estan tapiades, estic traguant-les ara, perquè se veja l'aspecte defensiu
dels dos temples. Tenien un aspecte religiós i després un aspecte civil. Els campanars són civils, no són religiosos. Llavors, dalt el que tenen és un guarda i així defenen tot aquest carrer. Què passa? Que quan té aquesta porta, els pirates el que fan quan ataquen és que cerquen i ataquen de terra cap a dins. Perquè en el baluarte tenen tots els canons i els barcos no poden arrimar-se. Llavors ataquen per darrere i entren per la porta de dalt i baixen per aquest carrer. Llavors els han ficat un canó així i cinc fusileros dalt perquè no agarren el port des de l'esquena, des de darrere. Llavors, a més de traure les pintures barroques, estem traient el sistema defensiu comunicat a les muralles de tota la ciutat. Estem agarrant prou datos per a protegir algunes de les façanes i dels edificis que ens queden en el centre des de l'època mitjana. Molt bé. Sí, ja sabeu que hem parlat directament en la Generalitat i hem parlat també en la Diputació, en Ruth, en la diputada de Cultura, i també hem estat en contacte ja en el Bisbat, hem mantingut una reunió en el Mosser que ens ha posat en contacte en el Bisbat i estem treballant per veure si la pròxima anualitat ja podem començar a restaurar el que està molt malament ara i pensem que és el moment oportú per fer-ho. Encara ens han comentat que encara se pot revertir la situació, per tant, pensem que l'any que ve o en diferents anualitats se podrà tornar a lluir l'església arxiprestal que lluïsque com se mereix. ¿Vale? Bueno, sí, l'any que ve en els pressupostos municipals que ara estem elaborant hi haurà una partida ja important per poder començar a treballar i traure i posar a la llum pública tot el tresor que atresora Vinaròs, que tenim aquí en Vinaròs, i podríem començar per les façanes de lo que és l'auditori municipal. És perquè és més fàcil treballar perquè és propietat municipal i les altres façanes són propietat privada. Però bueno, en diferents anualitats, com vos he anunciat, el projecte que tenim des de la Regidoria de Cultura i Patrimoni és tirar-ho endavant en diferents anys, en diferents anualitats, per poder fer que Vinaròs sigui un centre capital en el que són pintures al fresc i pintures renaixentistes i barroques.